pueblo de Castilla, la muy venerable cofradía de las purificadoras llamas del Santo Oficio, os invita al magno desfile procesional de sus nazarenos, que recorrerán arrepentidos y cabizbajos estas calles y plazas preñadas de historia y de tradiciones católicas, apostólicas y celtibéricas. Levantad vuestras cabezas pecadoras para contemplar cómo paso a paso pasan los pasos. Rodeados de caperuzas blancas como sudarios i rojas como muletes. Però arriba el bon temps i el poble se'n fot de les santes i bones predicacions. Vestits lleugers, intercanvis amorosos, estrambòtics maquillatges facials, indumentàries sofisticades, d'abans sense sofisticar, exercicis poc espirituals, velles atalerades que frisen per veure la ballarura flamenca, amb acompanyament mogut de guitarres, i de panderos encara més moguts i bellugadissos. En Semana Santa, el bikini y el slip se cubren y simulan con las puras túnicas nazarenes. Després, els pelats naveguen amb les seves tronades barquetes. Corren amb els seus modestos utilitaris recent estrenats, com les nenes que els acompanyen. Travessen el mar amb les seves senzilles closques de nou. I practiquen la pintura umbilical utilitzant naturalment pintures Bruguer. La severa arquitectura de las catedrales y de las iglesias invita a la oración y al recogimiento. Santas pensiones, sagrados materiales. A les platges no hi queden bé les esglésies. És lloc de boats escandaloses i bars sofisticats on es tragueja, es balla y es fa el que es pot. El Jueves Santo, las mantillas cubren las cabezas de las castas, austeras y devotas muchachas carpetobetónicas que con aspecto grave asisten a la procesión. Qué conmovedora la honestidad de las pudorosas y severas mujeres hispanas. Però quan arriba el bon temps, fora mantilles, fora austeritat, fora devoció i sobretot fora roba. I a lluir el tipet o el tipàs. Amb el seu corresponent pitet o pitàs. En aquest certamen permanent internacional de malics, anques i esquenes broncejades, que és la Costa Verda, la més verda de totes. De los hippies, solo el pelo permanece inalterable y largo durante la larga Semana Santa. Però el católico es austero en Semana Santa y practica la abstinencia de carne vacuna, caballar, lanar, mular, aviar i canina. Però ve el moment ansiat de satisfer la concupiscència de la carn, concupiscència del paladar. S'afarta el mestís, la preciosa xineta i el panxut. Menja pomes camoses la senyora Renalies, peres camosines la senyora Maria, peres d'aigua mossèn Francisco i peres del bon cristià els dos marrecs. Raïm de parra la dolça moreneta, préssecs de vinya la casadeta jove i el barcocs la vella verdolaire. Vol mató de monja massa car, és que és d'abadessa. Durante los santos días resalta el rojo vivo de las túnicas y el de las puntiagudas caperuzas. I a la platja resalta la vermellor capitalista dels llagostins.
i el roig viu i esgarrifós de la proletària tonyina, trossejada, esquarterada, disseccionada, regalimant sang per tot arreu. Las señoras devotas se exhiben con hábitos y las damas ya maduras muestran su piedad, su recato y sus costosas pieles durante esta semana de austeridad. Però quan ve la calor, pengen els hàbits, deixen de ser madures i es tornen més verdes que els lloros. I quins lloros, mare meva, estovats, colcaiguts, greixosos i despomats. Immensa multitud de lloros que xerren, gesticulen, despotriquen, rebenten i no deixen res per verd. Un Romeo y una Julieta que veure qui primer peta. Los viejos muestran rostros preocupados y hoscos durante los días santos. Però a la platja, els desvergonyits llueixen les panxes arrugades, les galtes molsudes, els penjolls de greix. I els mitjons protectors de les canyes blanques y primes. Después de la confesión, el alma se limpia con el bálsamo reconfortante de la santa penitencia. I quan fa bon temps, també es fa neteja, però no pas d'ànima, sinó de les closques, dels cossos i de les vergonyes, encara que d'aquestes amb prou feines en quedin al país. Els infants admiren també la pesca, la prodigiosa pesca. Entretant, arriben els pescadors, que venen de mar endins transportant les paneres corulles de peixos i mariscos de tota mena, que els gluts pagans podran comprar per afartar-se. Mentre que el poble, l'etern cornut, haurà de contentar-se amb la vulgar sardina. Durante las vacaciones, el predicador se siente también pescador, pero pescador de almas. Dignísimas autoridades, eminentísimos y reverendísimos señores, abnegadas madres, esforzados penitentes, beatas y pueblo amadísimo. Quiero hablaros de los pecados capitales, a los que estáis apegados como inmundas lapas. A vosotros, pecadores engreídos, apegados a vuestras medallas, pero sin santos. Sí, a vosotros dominados por la avaricia y la rentable usura, que con ojos de lujuria contempláis ávidamente la carne. ¿Y qué carne, hijos míos? Que os dejáis arrastrar, cabreados por la ira. Devotos de la gula morbosa, pecaminosa, pero también tan sabrosa. Que envidiáis la riqueza ajena. Atajo de haraganes, que os rodeáis en la holganza. Per part de les vacances santes o paganes, la gent del país es distreu el resta de l'any amb altres mil coses diverses, d'entre les que destaquen el noble esport del futbol tirant pilotes a fora, les tocades de nas profunditzant sense manies, la decoració mural alliçonadora, a vegades de dretes i també d'esquerres, la preocupació per la cultura i la plasmació gràfica de la contracultura, el constant incordi a l'autoritat democràtica, els texts abundosos amb totes les guisòfies de la cuina nacional i les fogoses desfilades de les nostres forces armades. Aquelles que són garantia de pau i tranquil·litat per les persones d'ordre, per la gent de bé. I per tants ciutadans que formen les ibegarrades files d'aquesta Espanya, meitat cristiana
meitat pagana.